nit tu rabada vols venir. Demà et menjarem de gall, no em fallo, aquest. Au, golafre, seu aquí i escolta, que l'avi ens contarà la rondalla. Aquí a la vora del foc ens passarà. Comenceu, sisplau. Contaré la que cal en una nit com aquesta. I quina serà, àvia? La dels pastorets o la d'aveniment de l'infant Jesús. Ah, sí, sí. No hi fa que surt el dimoni? I ben banyut. Tinc por. No siguis tan ordinaire. Però tinc por del dimoni, com que diu que és tan banyut. Què, començo o no la història? Sí, sisplau. Heus aquí una vegada, quan el món era desfet per la dolenteria, el dimoni campava per la seva. Tothom esperava l'arribada del Messies per acabar amb tanta de tabola i tant de pecat, mentre el dimoni només feia que petar les dents de tanta quimera que tenia. Ja es veia venir que venint del fill de Déu, entre tots els homes li restarien totes les ànimes i ell es quedaria sense. Vaja, que dormin tant com vulguin. Jo me'n vaig a la missa del gall. Ai, fuig, que jo sóc bon minyó. Fugiu, dimonis, fugiu. T'acostes, t'arrenco les banyes. Mireu quina llangonyissa! No en proveu 3.000 gustoses. No us en recreu, que sou més cegues que els encenats d'aquest pollastre. No ens facis cas d'aquest rondinaire. Li diu a la pota coixa perquè no fa que
Per l'amor de Déu, se'n voldrà donar el colliment per aquest jardí? Vaja, fora d'aquí, Figuerola. Però si no, mira si tenen lloc. Ni parlar-ne, no vull forasters a casa. Per què us afluixeu així? Nostre pare no ens abandonarà. Ell té cura dels ocells, no s'oblidarà pas de nosaltres. Oh, Maria, per un cos de paller, que no se no puc procurar-me ni el mar ni les camps, que el més poble del món no el món. Anem, bon espòs, per tot esperem. Algú del tros! Qui sou? I on aneu? Ja veurà. Respon de pressa! Quins por! Som Marillet de Rubió i anem a Natzaret. Som amb l'intent de veure la meravella més gran que s'ha lliurat damunt de la terra. Veig de llavors vinculats. També sabeu això vosaltres? Oh, la nostra sort és segura. Veus? Ja l'has fet enfadar. Condemnació! Serà cert? Serà veritat que el cel encara vol avergonyir-nos i aixafar-nos més? Què fa ara? Vostè no ha vingut de les nostres que passen. Ara, en fi, l'hora ha arribat d'emprendre la gran batalla i si mon poder no falla, tindrà el món en un grapat. Veniu, fúries de l'infern, veniu, monstres infernals. Encara no vull aquest oli maleït? Ja ho teniu entès, oi? Tan pum pum full. A la casa de tots dos. No tinc por més maleït. Vols ficar-la? Atxu! Ja, atxu! Maleït? Per on estan molts es posen aquí? De l'arbre, us apropen a l'infern amb aquest home tan avorrit? Ah, ja ho entenc! És el fill de Jesús el que ens acusipa. No, home, és aquest. Atxu! Ja, atxu! Ai, que el meu cansa. Atxu! Ja, atxu!
proclamat en Tarragona que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Bona nit, petit infant, Josep i Maria. Bona nit, per exemple. Venim de lluny tot i seguir l'estel per oferir-vos un present per vosaltres i pel vostre fill. Accepteu aquests regals que fem amb la millor voluntat. Jo duc molt poca coseta, tan sols llenya per fer el foc. Un xic d'arròs, jo us ofereixo. Jo porto aquesta ruleta, però ja sé que per ell és poc. Us volem compensar el cel per enllestits i bona sort. La nostra Santa Alegria podeu tots participar i retrobar a dalt del cel algun dia. Aquesta història, però espereu-vos, no fos cas que marxéssiu cap a casa sense dir-vos